Benvinguts a Nuvis a la Carta. Comencem avui una nova temporada on us explicarem moltíssimes coses. A més, en aquesta temporada inclourem sempre una tertúlia molt interessant. Avui farem una tertúlia referent a un programa al que vaig participar, amb el que va començar tot, que va ser Joc de Cartes. Així que no us ho perdeu, perquè tenim molt a parlar. Bueno, i avui comencem amb un gran estilisme i un gran referent, que és el Josep Pons, que tothom coneixeu. Benvingut, Josep. Ben trobat, sí, ben trobat. Encantat de parlar amb tu i felicitats per aquests tirants que portes, que són espectaculars. I, a més, prenc nota, perquè els cinturons m'apreten massa. Pensa que aquests tenen més de 50 anys, aquests tirants. Són totalment vintage. No, ho he notat. Segur que és l'herència del teu avi. O sigui, això té un valor històric i exactament, cultural. Exactament. Bueno, Josep, què ens vens a explicar avui? Què ha passat aquest estiu? Què ens expliques? Què ens vols transmetre? Bueno, parlem de núvies, perquè casar-se està de moda. És curiós, com més separacions hi ha, en canvi està més de moda casar-se. Però no casar-se de qualsevol manera, no. Endeutar-se por todo lo alto, lujo i demés. Tothom se vol assemblar a la Tamara, per exemple, que és la núvia clàssica del moment, que ha anat a fer-se el vestit a Nova York, com si aquí a Espanya, França, Itàlia, no diguessin creatius molt superiors als nord-americans, que no es caracteritzen precisament per ser grans dissenyadors, però, bueno, vesteix més comprar-se el vestit a Nova York que aquí a Barcelona o a Madrid. Per segons qui, no? Fa més nom, potser, fa més nom. Fa més nom, a Nova York. Evidentment que sí. I sobretot la gent que viu de cara a la galeria, com és ta mare, que hereda tot el talent que va tindre la seva mare i encara té per vendre molt bé la seva vida i les seves particularitats, no? I per això s'ha de marcar diferència i ell ho fa com ningú. Però a part, Sergi, hi ha altres casaments, hi ha altres núvies, com tu saps perfectament, que estan a les portades de les revistes d'actualitat, a l'Ola, Lectures, etcètera, etcètera. Per exemple, una gran dona admirable a la qual conec, que canta, que interpreta, que fa de jurat, que és guapíssima, que té una classe enorme, Edurne, es casa amb De Egea, que és el porter del Manchester United, que fa un temps que deien que havien renyit, però no, sembla que s'han reconciliat i tornen a estar en un primer pla d'actualitat. Fan oficial el seu casament i, bueno, ella, com sempre, guapíssima. I ell, que és un gran porter, no hi ha dubte, que para lo impossible i li marquen gols de lo més fàcil. Ah, hi ha un altre porter que ho para tot, el millor del món, Courtois, del Real Madrid, que també s'ha casat. O sigui, ja veus, Sergi, que hi ha diverses núvies, que les núvies i els núvis estan de moda i, a part, la moda de la sirena, en general, s'imposa i la seva ambaixadora més representativa, saps qui és? La de Gerard Piqué, Shakira. Josep, m'encanta i l'amor és espectacular, com ja saps, però t'haig de deixar. Moltes gràcies per entrar al programa. Vull veure't un altre cop aquí amb mi i moltíssimes gràcies, Josep, de veritat. Sergi, una abraçada. Una abraçada molt forta. I aquest gran equip que tens aquí, l'Alfred Salut, que és un megacrac, i el Toni Guerrero, que és el millor director de programes que pugui haver-hi. Moltes gràcies, Josep. Molt bé, doncs ara ens anem amb un spot i res, estem aquí en seguida, amb vosaltres. Life was running past me, days and hours flew, like it had no color, just different shades of blue. I heard about this love thing, but I still need to prove, 'cause I believed in nothing till I believed in you. When I say, oh, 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 you left your fingerprints all over my soul. Deixem a Josep Pons i avui tenim aquí amb nosaltres a Sara Martínez, nutricionista clínica i esportiva. Benvinguda, Sara. Hola, Sergi.
Bueno, un plaer tenir-te aquí amb nosaltres. És la meva nutricionista personal, també us ho dic, i és sensacional. Bueno, Sara, vull que m'expliques una miqueta, perquè el tema de les dietes miracle són molt famoses, i sobretot per aquells nuvis que diuen, bueno, tinc un any per perdre pes, tinc un any per posar-me i entrar dintre del vestit. Què ens aconselles de les dietes miracles? Quins són els mites més comentats? Explica'm una miqueta. Les dietes miracle són aquelles, no?, programes alimentaris que prometen canvis superràpids d'una manera molt dràstica i en molt poc temps, i acostumen a ser molt desequilibrades perquè moltes vegades ens prohibeixen o un aliment o un grup d'aliments bàsics en la nostra alimentació, com poden ser, doncs, per exemple, fruites, verdures, hortalisses, cereals integrals, llegums, i clar, això a la llarga, doncs, pot portar carències nutricionals i a llarg termini, doncs, no és saludable. I a part també el que ocasiona moltes vegades és l'efecte rebote, no?, que tots coneixem, i no són gens aconsellables. Sí, ho he escoltat molt, això de l'efecte rebote, de fet. Perquè, Sara, tu què aconsellaries a una persona que vol perdre pes, ja sigui pel seu casament o ja sigui per estar bé amb si mateix? Quins serien els consells que ens donaries? Sobretot que contactin a un professional de la nutrició, com som els nutricionistes i dietistes, per tal que els pugui adaptar un pla alimentari, no?, acord als seus gustos, preferències, hàbits, nivell d'activitat física, la seva rutina en general, també habilitats culinàries, perquè depèn de cada persona, doncs, no els hi pots demanar segons quins menús, però bàsicament això, que estiguin còmodes amb el pla i que els hi permeti arribar sobretot al seu objectiu, no?, de composició corporal. Clar. I, òbviament, sempre és aconsellable, doncs, intentar que facin exercici físic de manera regular. Clar, tot ha d'anar acompanyat, imagino. Clar, clar, clar. Perquè quin percentatge seria d'important, el tema de l'exercici o el tema de la nutrició? Sí, l'alimentació, et diria que, no diré el 100%, però ja sabem, no?, que som el que mengem, per tant, un 80%, i també és superimportant l'exercici, com hem comentat, i el descans correcte, no?, entre 7 i 8 hores. Hi ha persones que necessiten igual menys, altres de més, però més o menys tenir en compte... Jo necessito 9. Mira, veus? Perquè, Sara, jo imagino, també, perquè tots els cossos són diferents, imagino. Exacte. Com ho feu, això? Perquè feu dietes especialitzades, imagino, segons el cos, feu una medició corporal. Explica'm una miqueta tot això. Exacte. Com bé en dius, no hi ha una tipologia de cos perfecte, sinó que tots tenim, no?, tots som únics, i en funció de la nostra complexió, doncs, si tenim més massa muscular, complexions més robustes o complexions igual menys primes, menys múscul, no?, ja per genètica, doncs aquí és superimportant això, no?, que vagin a un professional i que els adaptin el pla nutricional a acord tant els seus gusts, preferències... I les seves necessitats. I està clar que el que hem de fer és, per perdre pes, seguir una dieta hipocalòrica que sigui equilibrada, no? És a dir, menjar menys realment del que necessitem, però que sigui equilibrada, òbviament. Molt bé, Sara. Ha sigut un plaer tenir-te aquí amb mi. Importantíssim. Nuvis i núvies, us deixen aquí el telèfon de la Sara o la pàgina web. Qui vulgui perdre pes i fer-ho bé, teniu a la Sara, que segur que us ajudarà. I, Sara, no sé si ens podem veure un altre dia, que ens expliquis una miqueta més el tema de la nutrició. Doncs jo encantada, si em convideu, encantada. Perfecte. Doncs ara venim en un momentet, perquè tenim la tertúlia ja preparada. Prepareu-vos, perquè serà el primer cop que em posaran els vídeos de joc de cartes i veurem a veure què opinen els nostres tertulians. Life was running past me, days and hours flew. Like it had no color, just different shades of blue. I heard about this love thing, but I still need to prove. 'Cause I believed in nothing till I believed in you. And I say, oh, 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 you left your fingerprints all over my soul. I ara ens arriba un moment molt esperat, que és el moment de la tertúlia. Avui parlarem de joc de cartes, del meu pas pel concurs. Amb nosaltres tenim a la col·laboradora Cristina Feliu. Benvinguda, Cristina. Representant de Clínica Janer, especialistes amb somriures molt macos.
També tenim a Santi Carulla, benvingut, Santi. Santi Carulla, un gran referent musical que tothom coneixeu, que és un referent dels Mustangs. I també tenim a Sílvia Salmerón, assessora fiscal. Benvinguda, Sílvia. Benvinguda, gràcies. Bueno, per posar una miqueta en situació, posarem el primer vídeo i el comentem. Endavant. Ens has enganyat en el programa del joc de cartes i tu no ets cuiner. Sóc el que s'encarrega de la cuina, però no sóc el que cuina cada dia. Bueno, què dieu? Veu veure el programa? Què us va semblar? Què penseu d'aquest vídeo? Bueno, si més no, bastant sorprenent, perquè els que coneixem el programa i sabem més o menys el fil conductor del programa, clar, estem acostumats sempre a veure a les persones que realment són les que donen la cara. En el teu cas va ser una cosa més extraordinària. A mi m'ha arribat que sí que hi havia qui sabia que tu no eres exactament el que definia l'anunciat del programa, però crec que te'n va sortir molt afortunadament per el que jo he pogut veure després, a pesar de que tinc que confessar que no vaig veure el programa en directe aquell vespre. Però... De tot el que es va parlar, imagino que veus dir, jo és que això no m'ho puc perdre. No m'ho puc perdre. I afortunadament que he vist després, posteriorment, vídeos, se n'ha sentit també parlar molt d'aquest dia, precisament, i crec que vas donar una bona imatge, francament. Totalment d'acord, totalment d'acord. Jo, igual que el meu company, vaig veure tot el programa i els vídeos, igual que les referències posteriorment al programa, i clar, en un principi em va impactar molt, no? Perquè clar, la notícia era molt impactant de com podia passar totes aquestes coses. Però bueno, he vist de tota mena de comentaris, però fent un redondeix, no? Crec que va sortir-te superbé. N'hi ha coses que tu tindràs que aclarir, ¿vale? Perquè n'hi ha dubtes que jo tinc i podem preguntar, i si sabien si no, però bueno. Parleu amb tota confiança, eh? Sí, sí. Podeu dir tot el que penseu. Ho farem. Cap problema per mi, eh? Jo us donaré totes les explicacions que necessiteu. Gràcies. Cristina, sí. Què opines? Pues yo opino que también estoy sorprendida, la verdad. Yo creo que has dejado sorprendido a toda la audiencia, ¿no? Podríamos decir, porque al fin y al cabo no se espera que la persona que va ahí sea chef, y tú no lo eras, ¿no? Entonces, claro, hay que aclarar, ¿se sabía, no se sabía, lo sabías tú, quién sabía? Entonces, bueno, supongo que es un poco el que vamos a intentar de desenmarañar en toda esta conversación. Averiguar, sí. Molt bé. Doncs, bueno, ara posarem el següent vídeo. El següent vídeo us explico. Va ser el primer àpat que vam fer. Aquí en Marc, jo crec que ja es va donar compte de qui era jo i que no era xef. El podem veure i el comentem. Ceviche amb llet de tigre. D'on porteu el tigre? No, és la nostra interpretació. Ah. No comprem la llet de tigre. Ah. Ya hemos encontrado el banderillero de la mesa. Se ha hecho un poquito gracioso y ha hecho la gracia. Té bon aspecte, bona presentació, però veig com molt líquid, no?, per ser un ceviche. M'esperava, doncs, alguna miqueta més de consistència, però, bueno, potser deu estar boníssim. Consistència, un ceviche? Sí, que no sigui tot líquid, que no sigui com una sopa. Tu saps què és la llet de tigre? Algú exòtic, deu ser, perquè no crec que tinguin aquí un tigre. No en tens ni idea, oi? No. No cuino coses exòtiques, la veritat. Jo sóc més típic i més tradicional amb l'aspecte del menjar. Si el Marc no sabia que tu no ho eres, és un magnífic actor. Això se li té que reconèixer perquè posa la cara de sorprès completament. I efectivament, però jo crec que tu estàs en el teu lloc. Amb lo de la llet de tigre t'han agafat, però vamos, t'han enganxat com... Jo no sabia com s'enganxa un rap. Perquè imagina't, estàs allà sentat, no saps ben bé el que és, i et comencen a preguntar. També ho van fer expressament, jo crec, i em van posar el plat més difícil perquè jo caigués, no? No sé què penseu, però jo crec que el Marc des del primer moment ja va veure les meves especialitats o la meva cuina. Creo que detectaron evidentemente que aquí había algo y... Había tigre encerrado, ¿no? Y entonces intentaron con alguna prueba ponerte, pues eso, los platos más complicados o más difíciles de definir, y allí, pues claro, te engancharon, pero como dice mi compañero, muy buen
actor porque se le nota por un lado que no, pero por otro lado... Amb la sopa de, amb la sopa de ceviche et van acabar d'enganxar, trobo. Sí. Aquí ja va ser, ja va ser definitiu. Clar, jo ja no sabia què dir. També em deia, no sé, Sergi, has de criticar una miqueta, has de, saps? Has de parlar del plat. Clar, i em posaven aquell plat, i jo havia de parlar del plat, llavors què hauríeu de dir vosaltres, què diríeu? Però en algun moment havies pensat de dir-li les coses allà? No, no, en algun moment et vas sentir amb ganes, te sentites con ganes de dir, oye, mira, que no soy... que como vosotros, tú vistes que a lo mejor ellos detectaban que tú no eras un chef, y decir, mira, lo voy a decir. No, en algún momento sentiste las ganas, alguna parte del programa? Sí, les ganes les vaig sentir. Però sabia que havia d'arribar a la final del programa i al final és un joc sí. I és televisió. Llavors jo havia d'arribar al final i vale. Havia de fer-ho com pogués i sortir-me com pogués i fer el que pogués. I defensar els teus interessos. Exactament, i defensar-me a mi com vaig poder. Però ja us dic, jo crec que des del principi això se sabia i bueno, com ja sabeu, el Monegal va comentar, va fer sí. Un escrit, tu Santi el coneixes, no sé jo si... Jo el conec explicar. Perfectament i vaig sentir algun comentari i evidentment no és que et digués que eres el millor cuiner del món, això no hi ha cap dubte, però sí que te'n va sortir molt bé i que va ser realment doncs, sí, guanyador del tirar cap endavant. Sí, que com a chef a lo mejor no seria el mejor del mundo, sí. Pero como monstruo televisivo... Un bon defensor del món televisivo. Y como monstruo televisivo, el mejor. Bueno, yo quiero abrir un melón y el melón adelante. Es el siguiente. Si Marc sabía que realmente tú no eras chef, que esto es lo que todo el mundo está... Hemos deducido, de alguna manera, ¿no? Y igualmente te dio la puntuación que te dio. Y la más alta. Recordem que el Marc em va donar un 7, que va ser la puntuació més alta que va donar a tots els concursants. Claro, entonces a lo mejor al programa ya le interesaba de alguna manera dar esa audiencia, ¿no? Esa popularidad, esto es lo que hace a un programa que se vea más, es que sea algo diferente. Entonces ya te ponen a ti y encima claro. Marc te da esa nota aún sabiendo... Clar, perquè si tan enfadat està, agafes i dius, mira, ho sento, desqualificat totalment, però jo vaig continuar. Però... Que no és la primera vegada que ho fa i a més de quatre, el programa que jo l'he vist bastantes vegades, acostuma a llançar inputs d'aquesta força. És una falsa expectativa, és a dir, és una llamada d'atenció hacia alguien para que la gente lo capte, lo haga suyo, sí. Lo siga, para luego pegarle el batacazo y decir, y ahora os voy sí. A dar el final. O sea, yo creo que es una obra maestra, no solamente ya tuya, sino en general de todo, para querer captar la atención y cada uno saque el partido como se vio que sea polémica. Jo crec que aquest set te'l va donar honradament perquè ho pensava. Jo m'inclino a creure que sí, que realment. Ara, el Monegal també té raó. És a dir, amb lo de la sopa de ceviche, amb això ja em vas deixar convençut. Ja. Este es un tema como para mirarte, ¿eh? Que yo no soy cocinera y sé lo que es un ceviche. Bueno, és que jo no cuino coses exòtiques. Exacte. Veus com continues quedant bé? ¿En qué momento te sentiste lo más álgido tú? ¿Y en qué momento, en aquello que dices, me voy, lo voy a dejar? ¿En qué dos partes de todo el programa tú te sentiste así? A veure, jo vaig tenir una part del programa que és amb el primer àpat, que vaig entrar, com així a dir-lo, no? A concursar, però a matar, a criticar, a parlar del ceviche sense saber, a parlar d'això sense saber. És veritat que aquí, després, quan vaig sortir amb un bajón, no? De dir, hòstia, què he fet? Què he fet amb tot això, no? I el següent àpat, doncs, jo anava més pla. Anava més pla i dic, bueno, vaig amb cautela, parlo menys, passo en segon pla, però és veritat que el programa, jo crec que no em va deixar fer això, perquè la que vaig sortir del segon àpat em va dir, Sergi, no ets tu, què passa? Volem el Sergi. On és el Sergi? I el Sergi havia de donar la talla i continuar amb el concurs fent-lo el millor que s'ha pogut. Vist la repercussió i l'èxit que va tenir el programa a posteriori, Com ho valores ara? Què dius? Vaig fer bé? Vaig fer malament? Tindria que haver fet això? Tindria que haver fet l'altre? Una miqueta d'autocrítica, no? Queremos sí, escuchar. Però sapiguem tota la repercussió que ha tingut després i tot el que ha passat.
A veure, jo crec, des de la meva opinió, que el programa ha tingut un resultat molt positiu, perquè si no avui no estaria aquí amb tots vosaltres, això és el primer, i encantat d'estar amb vosaltres, perquè tot això ha vingut d'aquest programa, així que jo content per tot això. És veritat que el programa potser vaig donar una imatge que realment no és, perquè jo vaig anar a concursar i no se'm veia la humilitat que jo realment tinc i la meva experiència o la meva feina no es va veure tot això. Però bueno, tot això em va donar doncs, un bombo que tothom va venir al restaurant a conèixer-nos. La gent que ja ens coneixia doncs, ja sabia que el restaurant, que és Can Sidro, a Palau Solità i Plegamans, es menja molt bé i que els clients els tenim igual. Vull dir, no per un programa de televisió et deixarà de venir gent. Al revés, va venir molta gent només per conèixer-me, per veure què passava allà al restaurant, qui cuinava, qui no cuinava, i al final això va ser el més important. L'opinió del resto de concursants? Molt dolenta. Tutti colori, no? Sí, jo no m'hi parlo, encara. Jo no m'hi parlo. I jo no tinc res en contra seva, i jo els hi desitjo el millor, però no m'hi parlo perquè em van fer molt el buit. Bueno, ja es veu dintre del programa, no? Que tots anaven a per mi, jo era l'objectiu d'aquell programa i jo m'havia de sortir de defensar com i de defensar-me com pogués. Es como tú dices, es más que nada porque ellos no están viendo el ámbito general del programa. Es decir, están viendo como que un intrusismo en algo que evidentemente en un trabajo puede molestar y mucho, pero aquí estamos hablando de un programa de televisión y lo que la audiencia y todos tienen que entender es que tú simplemente dejaste continuar esa ambigüedad que estaban diciendo y haciendo, porque tú eres partícipe de algo que es un programa, un reality, y algo que es para animar y crear polémica, pero que en ningún momento, como tú bien has dicho, tú siempre ibas con tu humildad y bueno, a dejarte llevar y mira, saca una puntuación, porque y ha salido muchos en el periódico, bueno, han sacado de todo, y hablando yo, que yo ya he leído súper bien, o sea, ese aspecto, felicidades. Muchas gracias. Yo aquí difiero un poquito, porque considero, sí que tenemos todos escuchado, ¿no? El famoso, no importa lo que hablen de ti, sino lo que importa es que hablen. Y yo no sé si por mi experiencia, mi profesión o por el motivo que sea, para mí creo que es importante cómo hablen. Para mí no solamente lo que se diga representa de alguna manera lo que yo represento. Yo soy la imagen de, en este caso, de Clínica Jané, por ejemplo, el de los Mustangs, tú de tu asesoría. Maravillosa asesoría, y tú lo eres de tu restaurante. Eso significa que entonces, cara a los demás, tu actuar también es de alguna manera representativo. A mí ya me hace pensar, ¿no? Me hace dudar. Si él me engaña de esta manera, ¿por qué tengo que ir a su restaurante? Dame un buen motivo para ir a tu restaurante si realmente tú estás jugando en este... Si esto realmente es un reality y esto no es real, porque estamos de alguna manera dando show, ¿por qué tengo que ir a tu restaurante? ¿Me voy a encontrar con la realidad o me voy a encontrar con otra jet de vaca? Te vas a encontrar con una cocina espectacular, porque no cocino yo, sino cocinan nuestros cocineros. O sea, vas a irte encantadísima, aparte del servicio y de lo bien que te vamos a tratar. Y además, si tú vienes, yo voy a comer contigo y vamos a hablar muchísimo y te vas a ir encantada. Creo que como él dice bien, no hay que confundir lo que son la televisión a lo que es la realidad. Él mismo ha dicho que dentro de su humildad, él ha visto que esto él ha ido dejando continuar el juego de la televisión para captar pues, el enganyament, que és el que estan pidiendo. I sembla ser que en el programa es van veure plats vostres i sí, es va veure un menú bastant important de lo que vosaltres oferiu. Exactament. És a dir, que és el que, en definitiva, a tu i en el propi restaurant us tenia que interessar de forma fefaent. Vull dir, no exactament, sortir, fer-nos famosos, com així dir-lo, no? A tot Catalunya, que tothom sàpigués on està Can Sidro, que està a Palau Solità i Plegamans, al carrer Sant Isidre, tothom ha de saber on és i tothom ha de saber que té les portes obertes per venir a provar-nos i veure realment i que s'hi menja bé. Quina qualitat tenim, que s'hi menja superbé. Santi, exacte. Perquè tu què opines? Quina és la teva opinió? Que parlin bé, que parlin malament o que parlin, com diu la Pantoja? La meva opinió, francament, després de 63 anys d'escenari, és que parlin encara que sigui bé. Bé o malament? No importa. Però que parlin. El cas és que parlin. Que sàpiguen que tu estàs allà. I tot i amb això assumeixo que
algú hi haurà que parlarà bé, fins i tot. Dono per descomptat que tots parlaran malament, i això ho sé des de que vaig començar. Però la veritat és aquesta. I 63 anys d'escenari m'avalen, perquè en tinc uns quants més, d'anys. Doncs no ho sembla, Santi. Sí, vaig començar molt, molt petitet, era així, jo, quan vaig començar. O sigui, sí? Que sí? Però encara estàs als escenaris. Sí, sí, sí. Vaig començar amb 64, i, o sigui que... Vamos, com si hagués nascut abans d'ahir. Sí, sí, sí. Ara ja no sé si sóc del 1400 o del 1900, ja no me'n recordo. Ja no me'n recordo. Bueno, perdoneu-me, anem a passar a l'últim vídeo. Jo vinc aquí per la nit i em fa por. Sembla el castell del Dràcula. Bueno, és que aquí potser tenim el Dràcula, no? Sí. Així és el Dràcula i Sant Patricio, amb el seu porc. Jo crec que tothom és lliure de les seves creences, però jo no tindria un sant. Ara se li podria passar un drapet, també. Quin era, Sant Patrici o Sant Gervasi? No, això és al costat d'un visió. Però tenia un sant, ell, que tenia un porquet. Pancraci. El Pancraci. Sant Pancraci. I de qui és el sant? Coi, dels hostalers? És el nostre patró. És el patró nostre. És que jo no sóc de sants. Tots n'hem de tenir un amb un ram de julivert. Sí, sí, si no, el tens al restaurant, la cosa va xunga, No tens un Sant Pancraci? No. Malfari, Bueno, què opineu d'això? A veure, està clar que el centre d'atenció, com veieu, sempre era jo. Sempre era tot a per mi, totes les preguntes a per mi, tot eren a per mi. Sí, no sé què opineu del vídeo. Suposava que una pregunta habitual, no?, del sant de l'hostaleria, doncs, bueno... Tothom anava a defensar el seu, sí. i més en contra d'ell, havent-se creat la polèmica i havent-se descobert, per dir-ho d'alguna manera, que no era el que habitual en el programa, doncs tu eres l'objectiu a batre, per dir-ho d'alguna forma. Però jo crec que te'n va sortir bé, vull dir, te'n va sortir doncs, bé. Jo tinc una teoria. I és que en todo momento sabían quién era, pero estaban viendo que podían sacar jugo, que tenía soltura, tenía frescura, y estaban jugando, ya no solamente jugando, me refiero dentro de un programa de televisión, estaban jugando con él, con la audiencia, con todos, dando una de cal y una de arena, o sea, una de seriedad, y ahora le pongo un San Pancracio, la pregunta trampa. Ah, le meto... Era un win-win, sí, un quid pro quo. Era un ida y venida total, para coger y decir, bueno, es, no es, y al final vamos a hacer la estocada. Creo, yo vuelvo a decir, o sea, yo conforme lo he estado viendo, me he quedado como más... Però, vist el resultat després, doncs resulta que hi ha un guanyador, no hi ha dubte, perquè el lògic hauria sigut que l'haguessin destripat i que hagués, no hagués quedat no Sergi, trossos de Sergi per tot arreu, i no va ser així. Jo us haig de confessar que després de l'àpat que vam fer al meu restaurant, tocava fer la confrontació, que és on ens senten a tots a una taula i ens posen a tots allà, i tots hem de dir el que opinem i el Marc diu el que opina de cada un. Llavors jo aquell dia estava molt nerviós per anar allà perquè sabia tot el que hi havia i de fet jo deia, bueno, em presento, no em presento, estava a punt d'aixecar-me, marxar, perquè, bueno, em van dir absolutament de tot. No sé què hauríeu fet vosaltres. M'ho imagino. También hay que ser coherente lo que uno hace y aguantar el tipo. Quiero decirte, tú te presentas allí sabiendo que lo que no eres, que probablemente esté de acuerdo con tu teoría de que ahí en todo momento se supo lo que no era, ya que tanto el programa con las visualizaciones, etc. Tenían que ser piguero. Como tú, habéis sacado un rédito de todo esto. Pero para mí es muy importante el tema de la coherencia. Yo me presento allí sabiendo lo que no soy, pero si me tienes que... Yo voy a defender, sí, sí, es cierto, yo no soy eso y yo no he mentido. Te preguntaron en algún momento, ¿tú eres chef? Y tú dijiste, sí, lo soy. No hay ningún momento del programa, creo. Pero ya veis que el tiempo se ha acabado. M'agradaria continuar amb tot això, perquè és un tema molt interessant. Continuarem. La segona part. Farem potser una segona part. Second round. I ara ha sigut un plaer estar amb tots vosaltres. Recordeu que l'important i el que mou el món és l'amor, això és el més important de tot. I ara ens anirem amb un vídeo dels Mustangs, del Santi Carulla. Anem a veure'l. Aquí estoy, en San Francisco. Quiero volcar aquel mensaje. Ya no
disco y la ciudad.